Bona nit, Deceros, i benvinguts a la Batcova, el vostre canal en català de temàtica DC. Avui fem programa amb un dimecres perquè demà aquí és una festa grossa, tenim la Revetlla de Sant Joan i hem decidit adelantar el programa avui. I com que el tema de les novetats també està com està, ens hem liat la manta al cap i bueno, jo li he fet un atraco a mà armada a en Dani i en Dani s'hi ha vingut i farem una especial primera presa de contacte amb el personatge Green Lantern. Haig de dir que aquest és el programa que tenim pendent des de que vam començar, des de que vam fer el Flashpoint amb en Dani, que venim parlant de fer això i no hi ha hagut manera. Quan no ha sigut una cosa, ha sigut una altra i sempre hem estat igual. Ha arribat el dia, espero que ens surti bé, espero que us agradi i que us ho passeu molt bé. Va, que entri el nostre convidat. O no ets convidat? Ets convidat o ets integrat? L'últim dia vas presentar com a convidat. Per fer la colla amb en Philip Prim. Ja ho sé, home. Bueno, què tal? Pues res, aquí... Ja avui anava descol·locat perquè vaig a... Hòstia, avui dijous... No, merda, avui és dimecres encara. Avui és dimecres encara, sí senyor. Se me fan les setmanes molt llargues, però bueno. Tant tu com jo estem tinguent dies complicats a la feina, La gent s'està tornant boja. Sí, presenta un estiu complicat aquest any. Bueno, tu, abans que ens liem amb Green Lantern, vull comentar un parell de cosetes. Primer, vull felicitar el canal de YouTube del Far Friki perquè ha superat els 100 subscriptors. O sigui que la meva enhorabona des de la Batcova. Llavors, en Pau, el director frustrat, també està agafant volada amb el seu canal de Twitch. Ahir em varen convidar, vam estar parlant de sèries vuitanteres i dels 90, i la veritat és que el moviment del xat estava molt bé, li ha pujat el número de seguidors, o sigui que també molt bé, perquè l'arrencada del canal me consta que li va ser una mica complicada, o sigui que enhorabona per ell també. I per acabar, aquesta setmana vaig tirar una enquesta en el Twitter que m'agradaria comentar, perquè el resultat, si més no, és curiós. La poso un moment i ens la mirem, Dani. No sé si has tingut ocasió de mirar-te-la. Sí, la vaig veure, Vale, doncs, a veure... Doncs és aquesta. Mira, vaig tirar una enquesta dient que davant la sequera de productes de DC, què esteu disfrutant més ara? La veritat és que m'ha sorprès, perquè alguna altra vegada que havia fet alguna pregunta i tal, no és que hi hagués un gran número de vots. Aquesta vegada vam arribar a 46 en 24 hores, cosa que està molt bé. I tot i que al principi Stranger Things va començar patant-ho molt fort, de seguida la cosa es va quedar molt equilibrada, amb una Miss Marvel que es quedava enrere sempre, però després va remuntar cap al final. El resultat, si més no, el trobo molt curiós. Va guanyar The Boys amb un 30,4%, seguida per Stranger Things amb un 28,3%, o sigui, molt frec a frec, amb Obi-Wan, que es queda ratllant el 24%, i a la resta, que és gairebé un 18% dels vots, per Miss Marvel. Jo crec que són els 4 productes que estan tirant més fort. Potser Miss Marvel una mica menys per lo que estic veient, perquè sembla que els números no acaben d'acompanyar en quant a visualitzacions. Sí, però clar, els altres també hi ha més capítols ja. Miss Marvel només se n'havien estrenat 2, avui, no sé si és avui o demà, que sortia el tercer. Obi-Wan ha acabat avui, que sortia l'últim capítol. Sí, això està fet abans que sortís l'últim d'Obi-Wan, tinguent en compte que Stranger Things van tirar aquells 7 capítols a l'espera de la traca final d'aquí a pocs dies. I The Boys també faltava un capítol encara, quan jo vaig tirar això. O sigui, què t'assembla el resultat? A mi m'ha sorprès, Jo vaig intentar votar, no sé què collons passava, no em va deixar. No vaig poder votar, no sé. Mira, en Jairo ens diu que falta Strange New World. No l'he posat perquè aquí no la podem veure. Si no hagués posat alguna de Star Trek, però és que no hi ha res en emissió en format legal aquí. Per tant, jo sóc del mateix parer que en Sergi, en Toboso, que en el seu canal és molt reticent a fer els anàlisis dels capítols perquè la gent no ho pot veure. Senzillament per aquest motiu,
i li emprenya molt que hagis de mirar alguna cosa en plan pirata per fer els anàlisis. I sap que li està costant fer malbé els números del canal. De fet, ha hagut de començar a apretar fent altres coses perquè se li estava baixant el número de subscriptors i tot. Vull dir que la gent no està per hòsties amb els canals. Sí, bueno, és que tens 1000 canals de tot ara. Ja. Tu comparteixes el resultat, Dani? Amb aquest ordre? Sí, més o menys. Bueno, ja et dic, Stranger Things per temps encara no he tingut, tinc ganes de veure, totes les temporades m'han agradat i Stranger Things li tinc ganes, i tothom que l'ha vist m'ha dit que és molt guapa aquesta temporada, amb aquesta primera part. The Boys m'encanta des de la primera temporada, The Boys és bestial, i Obi-Wan, a mi m'està agradant, tot i que les crítiques que té, jo tampoc no me la prenc gaire d'això, però aviam, depèn de l'últim capítol, aviam, poder pensaré una cosa o una altra. El que he llegit de l'últim capítol avui és que no he pinta llegit molt res, bé. no he vist res. Que pinta bé, Pinta bé, no he volgut llegir res més. De fet, tinc per veure l'últim i Miss Marvel, hem vist els dos que hi havien, està bé. Jo sí et puc dir que The Boys m'està agradant moltíssim, però que jo sí estic al dia de Stranger Things i l'hagués posat primera, a dia d'avui, Stranger Things la trobo que està a un nivell, nano, espectacular. I hi han dos moments en el que el cap t'explota veient la sèrie, brutal. Ha sigut una cosa... Stranger Things jo sempre... A mi m'ha encantat. M'ha agradat molt sempre des del principi. Jo, igual el que deia en Jairo, jo, mira, l'altre dia li deia a la Mercè, jo que em doni un combat guapo de l'Obi-Wan amb en Darth Vader a l'últim capítol, jo ja m'ha arreglat tota la sèrie. Doncs ni deia, jo no sé què esperar. Jo amb Obi-Wan... No sé, ni he vist res, ni vull mirar res. Quan el pugui veure, no sé quin dia el podrem veure. I aviam, també ja fa dies que li dic a la Mercè que ens hem de posar més Stranger Things també i que ens acumulen les coses. Ens hem de posar... Aquí a casa ens hem de posar el dia amb Obi-Wan. Ens falta el 5 i el 6. El 6 que ha sortit avui i el de la setmana passada, perquè hem apretat amb les altres. I aquesta passada també vam mirar Obi-Wan... Bueno, sí, normalment ho mirem divendres, vam mirar Obi-Wan i Superman i Lois. Vale, sí, també me'n falta un de Superman i Lois. Nosaltres vam veure l'últim d'aquesta setmana passada. Vale, doncs res, era comentar això perquè em feia gràcia... Ho havia tirat i vaig posar que ho comentaria i doncs aquí està el comentari. Vale? Tu mateixa, Mercè, al final faré una de les meves i me la miro jo. De moment m'estic resistint. Bueno, pues... Això dels Green Lantern, igual que Flash, és territori Dani 100%. Jo haig de dir que he vist el que s'ha preparat i, perdó per l'expressió que faré servir, però el que he contestat quan m'ho ha ensenyat via WhatsApp ha sigut un cagut Déu. Perquè m'he quedat mort, no m'esperava això. I menys una cosa que, aviam, tot sigui dit, ve de dilluns, Sí. Estem a dimecres. De dilluns a la nit. Aquest home ha tingut un dia per preparar-s'ho. Hem de tenir en compte que pel mig ha tingut 2 jornades laborals. He tard, al matí estic sol, que els nens són al col·le, eren al col·le, ara avui han acabat. Bueno. Sí, a més hem tingut l'últim dia de col·le, és veritat. Sí. Pues, Dani, per on vols començar? Bueno, com deies tu, això era... Segurament, si no la primera, de les primeres coses que vam parlar de fer, que sempre ho hem dit des del primer moment, vam dir un dia hem de fer alguna cosa de Green Lantern. Sí, no, aviam, va així. I ha passat més d'un any. I, bueno... No, home, encara no ha fet un any al canal. Quasi bé. No, l'any al canal el farà aquest setembre. Passa que portem... Avui ho he mirat, arrel de que he vist que... Mira, l'altra cosa que... No, sí, clar, perquè jo a l'estiu va ser quan vaig fer lo de la ràdio, lo de la secció de ràdio, bueno, sí, després de l'estiu. Avui superarem les 80 hores d'emissió en Twitch, senyor. Només? Que semblava que eren més. Jo pensava que havia passat de 100. Bueno. Sí. Doncs vàrem fer l'especial DC Fandom, després vàrem fer-nos aquell vídeo enllaunat sobre el Flashpoint, sí. I ja vàrem, sortint d'aquest vídeo, ja vam començar a parlar del tema Green Lantern, i mira, setembre, octubre, novembre, doncs fins ara.
O sigui que va, ja ha arribat el dia i espero que ens surti bé. Sí. Doncs tu mateix. Pues res, jo, bueno, ja t'ho he comentat abans, m'he fet una mica de guia i una mica de resum perquè, bueno, quan anem arribant ja ho anirem explicant. Una mica de guia per explicar una mica els personatges, almenys els més rellevants dels Green Lanterns humans, almenys. No tots, perquè si no ens aniríem fins ara, que, bueno, hi ha alguns que a mi no m'acaben d'agradar gaire, però bueno. Res, començaríem per Alan Scott, que ja l'hem comentat diverses vegades, la setmana passada mateix, quan parlàvem de la JSA, que és el membre Green Lantern de l'Edat d'Or, que va aparèixer el 1940, membre fundador de la JSA, i que és diferent als altres Green Lanterns, perquè no té res a veure, els seus poders són màgics i no té res a veure amb el cos de Green Lanterns, ni Moa, ni res. I aquest seria el primer Green Lantern que coneixem, que després, quan ja es va establir les terres i això, va quedar com a Terra 2, que és on està la JSA. Té una sèrie que va durar 12 anys fins que va ser cancel·lada i fins al 59 que no es va rellançar el personatge, que va ser quan van crear Hal Jordan, se'l va obviar molt a l'Alan Scott, ja se'ls va cancel·lar la sèrie i ja, el van suplir amb Hal Jordan. Vale. Va caure en l'oblit el personatge, vaja. Sí, tot i que després ha anat sortint, no tant com vam comentar, com Jay Garrick, que sí que surt molt més amb les històries de Flash i això. Surt també en alguns moments, els moments més rellevants de Noche Más Oscura o d'això, però clar, no té el mateix pes que Jay Garrick, el que ha establert amb l'Speed Force, amb els Flash, aquí ell, clar, no té res a veure amb Moa ni amb els Guardians ni res. Ja. I això, després ja tindríem en Hal Jordan, el 59. El 59. Jo el feia de més cap aquí, És d'aquelles coses que a mi encara me sorprenen. No sé, va ser l'any passat que se celebrava el 75 o el 80 aniversari de el que es fa, que serà el recopilatori. Mira què ens diu en Jairo. Això és una provocació en tota regla. I tant que sí. Espera. Mira, espera. Ui, què acabes d'ensenyar? Un moment. Espera, un moment. La rèplica de l'anell de la peli. Hombre, i tant. Ole! És un totxaco d'anell. Me'l vaig trobar un any pel saló, ja fa bastants anys, em sembla el poc de sortir la peli, i em va agradar. Una de les coses que sempre he volgut és l'anell i la llanterna, sobretot des que mirava Big Bang Theory, que en Sheldon té una llanterna i vaig mirar el preu d'aquella llanterna, però val una pasta. És cara de collons, jo també l'havia buscat. Sí. Inclús n'hi ha una que fa llum i tot. Algun dia caurà, però bueno, ja ho veurem. Doncs perdona que t'he tallat. El 59, creació del personatge d'en Hal Jordan. Sí, membre fundador de la Liga, igual que Alan Scott amb la Societat de la Justícia. Aquí tenim en Hal Jordan. Després ja tindríem, el que comentàvem l'altre dia, en Guy Garner, el 68, va aparèixer la primera vegada, va ser creat el 68. En principi, el que havíem explicat l'altra vegada, que quan Hal Jordan rebia l'anell, en principi el primer Green Lantern humà va ser en Hal Jordan, però el primer que hauria d'haver sigut en Guy Garner, però per proximitat estava més a prop, l'anell va decidir anar amb en Hal. Tenen un caràcter que xoquen una mica a vegades, però bueno. Una mica, diu. És poder el més macarra i gamberro de tot. Sí, és molt macarra i molt gamberro. I bueno, ha passat èpoques també... És que els Green Lanterns, Déu-n'hi-do. Ha passat algunes èpoques cadascun que tela. Té etapes amb la Justice League, amb aquella línia de còmics que va fer bastant famosa d'Europa, o la internacional, la Justice League Europa o Justice League Internacional, en deien JLE o JLI. Sí, aquell que vaig ensenyar que hem tingut, que surt a la portada. Era boníssim, que tenia un caire més humorístic i era brutal.
Després tindríem en Jon Stewart, el 71, que Jon va Stewart. sortir posteriorment. I en Jon Stewart després se'l va incloure també a la Liga, sobretot a les sèries animades de Justice League i Justice League Unlimited. Sortia ell com a membre de la Liga, no en Hal Jordan. Això el va fer superpopular, és veritat. Sí. És marine i arquitecte. Sí. Recordem que vàrem passar un tràiler de la propera pel·li que està al caure ja a l'estreno, en versió animada, Sí. i el protagonista és ell, que es diu Green Lantern, Beware My Power, que forma part de les frases del jurament, i tenia molt bona pinta aquell tràiler que vam veure, I per últim tenim en Kyle Rayner, que va sortir el 94, i a mi és, bueno, el que menys m'agrada, tampoc no em desagrada, però bueno, d'aquests 4 a mi és el que menys m'agrada, en Kyle Rayner. També és el que menys he llegit, el que menys... Bueno, sí, passa èpoques d'això, però bueno, quan estan tots junts molt bé, però d'ell sol no m'acaba d'agradar gaire. Vale. Jo també l'he tocat molt poquet, aquest. Va tindre bastanta importància amb la caiguda de Hal Jordan, quan és posseït per Parallax, quan Hal Jordan el posseeix Parallax, destrueix, bueno, pràcticament destrueix el cos de Green Lantern, destrueix la bateria central d'OA, bueno, la Leoparda, i l'últim anell que creen els Guardians és el d'en Kyle. Allà agafa una mica més de protagonisme, és ell qui fa tornar després en Hal Jordan. Té alguna època que està bé, però ja et dic, a mi és el que menys m'agrada. Vale. Doncs tu I diràs. fins aquí, perquè la resta n'hi ha més, però és que si ens liem a tocar la resta després també, bueno, ho podem comentar, hi ha en Simon Bass i la Jessica Cruz, que la Jessica Cruz se la veu bastant més per la sèrie aquesta Superhero Girls, que és la Green Lantern que surt amb totes les heroïnes, que surt Supergirl, Wonder Woman, no sé quina més, Raven, no sé quina altra més surt, que no ho he vist gaire. Sé que la Mercè amb els nens a vegades sí que ho han mirat, però no sé quina més surten. I em sona de veure-la amb ella, que porta una estrella aquí a l'ull, pintada. Sí, diria que és aquesta, una de les versions que hi han de dibuixades. Aquesta és la Jessica Cruz. Vale, jo aquí ja em perdo, jo ja no he llegit res de l'etapa de la Jessica Cruz, ni he llegit res de l'etapa d'en Simon Bass, que has dit, que aviam si t'he trobat una imatge. És el que va sortir just després de Noche Más Oscura i El Dia Más Brillante, que encara és de Geoff Johns, tot això. Està prou bé, hi ha històries que estan... Bueno, a mi tot això encara m'agrada. Sí, és aquest, Simon Bass. Passa una mica aquest com amb en Kyle. És una mica secundari, sí, està bé, però bueno, se li va donar una mica de rebombori perquè té arrels musulmanes i bueno, porta així una màscara així com de lluitador, bueno. Sí, de fet porta tot el cap encaputxat, que és l'únic. N'hi ha que van amb l'antifàs, n'hi ha que ni això, i ell, en canvi, porta tot una màscara, tot el... Sí, en Jon Stewart em sembla que antifàs, així, encara que sigui poc, no en porta mai. Em sembla que ell i en Guy Garner no en porten. Diria que no, en Hal Jordan, en Hal i en Kyle. En Hal sí, en Kyle també. I els altres no, bueno. Aquests. Llavors tindríem un altre amb el còmic aquest one shot que em sembla algun cop ho havien comentat, de Sector Lejano, que ara hauria de buscar el nom de la noia, que es diu Sojourner Mullen, tinc per aquí apuntat, que ni me'n recordo, que el còmic la veritat és que està molt bé, de Sector Lejano, que bueno, està una mica a part, després encara el comentarem una mica, té alguna diferència amb els Green Lanterns també. Vale. Amb tots aquests. M'has passat foto d'aquest? No. Em sembla que no. Però bueno, el tinc aquí. Sí, ensenya'l, doncs. El tinc aquí. La veritat és que a mi el còmic em va agradar bastant. Sí, aquest és un còmic que va caure amb alguna recomanació i al final te'l vas comprar i l'has deixat... Va fer gràcia, bueno, tot el que és de Green Lantern i això, i la veritat em va agradar molt. Mira, la Mercè diu que se l'ha llegit i que li encanta. Sí, ella se'l va llegir i també li va agradar molt.
És el que diu ella. L'havia posat una foto en el Twitter, és veritat. Ara per això em feia ballar el cap de si era la foto que ella me l'havies passat tu o l'havia vist d'ella en el Twitter. Vale, pues ens has presentat els 4 lanterns principals, hem comentat aquests altres que són de caire més secundari. Hem de recordar que dintre dels lanterns tots són lanterns de la Terra, menys aquest últim que ens has ensenyat al còmic. De Green Lanterns n'hi ha un fotimer. Hi ha diversos altres ella lanterns. també és de la Terra, la noia aquesta. La del Sector Lejano, aquest còmic que ens has ensenyat? Sí. Vale, pensava... Sí. dir-se així, jo suposava que era d'un altre sector. No, és humana també. Vale. Hi ha altres grans Green Lanterns, com en Kilowog, Thomas Ray... Són d'altres sectors. Ens expliques una mica això de com funciona? El sector de la Terra és el 2814. Vale. Ens expliques una mica això, així en plan ràpid, lo dels sectors. El dels sectors, els guardians volen ser protectors de la pau. En principi van crear un cos que eren els Manhunters, que era una espècie de cíborgs. La cosa no va sortir gaire bé perquè se'ls van descontrolar i van aniquilar tota la vida d'un sector, el 666, que després això portaria conseqüències perquè és el sector on hi ha l'Atrocitus, que després seria el líder dels Red Lanterns. I després d'aquí, de recluir i de retirar tots els Manhunters, van crear el Cross de Green Lantern, fent servir l'energia de la voluntat, que la recull la bateria central que està a OA, i van dividir l'univers en sectors i van nombrar un Green Lantern per cada sector. I em sembla que eren 3.000, ara no recordo el número exacte de total, 3.000 i alguna sectors, doncs per cada sector un Green Lantern. I d'aquí el nom de Green Lantern Corps, que és la corporació dels Green Lanterns. Molt bé. Doncs endavant amb aquell guió que t'has preparat, tu mateix. Sí, després volia comentar una mica els diferents cossos de Green Lanterns, perquè després tindríem el que portaria després a la Noche Más Oscura, perquè hi ha el Libro de Oa, que és un llibre de profecies que diu que ja arribarà la Noche Más Oscura, que serà el moment més fosc del cos de Green Lanterns. I hi ha diversos cossos, entre ells el del cos de Green Lanterns, que fa servir la força de la voluntat, que està representat amb el verd. Després tindríem l'altre més conegut, que és el Sinestro Corps, que fan servir, és el groc, que és el de la por. El de l'Atrocitus, que hem comentat, el Red Lanterns, que és el color vermell, que és el de la ira o la ràbia. Els Blue Lanterns, que són el blau, que és el de l'esperança. Després hi ha l'Orange Lanterns, que és el de l'avarícia, que és taronja. Llavors hi ha els Zafiros Estelares, que és el violeta, que és el de l'amor. La tribu Índigo, que, el color índigo, que és el de la compassió. T'he trobat això. Això et serveix? Sí, aquí són tots, sí, exacte. Sí, vale. sí. El de l'amor, que dèiem l'índigo. I llavors ja tindríem els Black Lanterns i el White Lanterns, que és el negre i el blanc, que un és la mort i l'altre és la vida. Llavors, també cada cos té una entitat associada en el cos dels Lanterns cadascun. Vale. El més conegut és el Parallax, que és el de la por del groc, que és el que es va fer servir, el que va posseir en Hal Jordan amb tot el merder que van liar. I el que vam veure també a la pel·lícula. Sí, correcte. La pel·lícula és el més conegut. En Parallax és el més conegut. Els altres, els he buscat i això, però és que no són... Surten en algun moment, es diu el nom, però a part d'en Parallax, la resta són molt desconeguts. Vale, o sigui, tenim els Green Lanterns, que són els nostres, els coneguts, el que tothom ha vist, o sigui, en sèrie animada, en còmic i tal, però hi arriba un moment que es comencen a crear els altres cossos, no? Entenc jo? Sí, que això és el que volen evitar els guardians perquè no arribi la profecia de la Noche Más Oscura. Vale, això és una de les coses que jo no tenia clara. Vale,
el del color groc potser és un dels més coneguts que dels altres Green Lanterns. Era un antic en Sinestro, no? Sinestro, sí. Sinestro. Aquest havia sigut un gran Green Lantern que abandona Estava el cos considerat dels millors junt amb Avin Sur, que eren grans amics, que l'Avin Sur és el Green Lantern que mor i el seu anell és el que va parar amb en Hal Jordan. Vale. Després dels altres, jo aquí ja em començo a perdre una mica. Sé que n'hi han de molt importants, com aquest l'Atrocitus, que ve de Home, no la sé si has massacre. vist el de... A mi m'agrada molt el del Red Lanterns, el gat. Ara no recordo el nom, Hòstia, ara... mira com ho he mirat, I no me l'he apuntat i dic, hòstia, hi ha un gat que és molt bo dins els Red Lanterns. Dels Reds, confesso que he vist coses en l'Injustice, el joc. L'Atrocitus. Són molt potents, M'agrada molt l'Atrocitus. Aviam què ens diuen, Jairo. A veure. En la serie de animación empieza a hacer pesada cuando empiezan a aparecer otros grupos de Lantern, además de todo lo de la IA. Bueno, hòstia, a mi m'agradava, La sèrie d'animació que comenta, hòstia, em va agradar molt. No sé si hi havia fins a 3 temporades, em sembla que vam arribar a veure, em sembla que veure, 2 o 3, ara no recordo. Hòstia, estava enganxat i em va agradar molt. Inclús han rescatat ara, per lo que he vist, em sembla que ho vaig dir l'altre dia, que han rescatat un personatge que es van inventar per aquesta sèrie, un Red Lantern, que tenia bastanta importància, i l'han rescatat i surt a John Justice, que també es veu que, per lo que he vist, que té bastanta importància dins de la trama d'aquesta temporada que hi ha de John Justice. Jo també tinc moltes ganes de veure ja la temporada perquè he vist cosetes i és veritat que el tema dels anells sembla que té el seu pes, en la trama. Bueno, desconeixia completament que hi hagués tots aquests grupets de diferents colors. Sí, en les etapes clàssiques això no hi era, que és el que jo potser controlo una mica més. El que passa que això ha arribat per quedar-se. Sí. El tema dels diferents grups va ser una revolució dintre de la col·lecció i va arribar per quedar-se. I aquí està, i amb totes les seves conseqüències. I considero que és molt important que ens ho comentis perquè deriva amb algunes de les històries més importants i potents dels Green Lanterns, tot això. Però bueno, sí. no ens avancem. Jo, com he dit, el que més he llegit de Green Lantern és l'etapa de Geoff Johns, que ell agafa Green Lantern el 2004. Tot l'anterior, alguna cosa sí ho he llegit, tot no, ja ho dic ara, alguna cosa sí he llegit. Sé moltes coses de les que passen perquè ho he buscat, ho he mirat online o d'això, tot no ho he llegit. Però, bueno, tenim diverses coses que he estat mirant, que tenim Origen Secreto, que depèn com ho busquis, ja la història es diu Origen Secreto o Origen. O, bueno, que per lo que tinc entès, crec que correspon a la pel·lícula de Green Lantern, El primer vuelo. Crec que és la mateixa. La d'animació. Em sembla que és la que recrea aquest còmic, que veiem l'origen de Green Lantern, que rep l'anell, amb Hal Jordan, amb l'Avin Sur, l'accident i tot. Vale. És el que tu m'has passat la foto que posa Geoff Johns 1? No. Vale. No. El d'Origen Secreto no sé si... No, perquè aquests t'he passat les fotos dels que jo tinc. El d'Origen Secreto no el tinc. Vale. És un d'aquests pendents que em vull agafar un dia d'aquests i coses que ja ho faré, igual que la broma assassina, fins que no me l'he agafat. Vale, doncs jo en contrapartida posaré la versió clàssica d'aquesta història, que jo sí que la tinc, que és l'Amanecer Esmeralda. Sí. Aquí veiem els principis com a Green Lantern de Hal Jordan. Sí. De fet, no són tan diferents, perquè ja hi ha com una mena de base de cànon bastant establerta. Així com les diferents vegades que hem vist l'origen de Batman, sempre hi ha coses que es respecten. Amb el tema d'en Hal Jordan entenc que també, encara que hagi sigut reescrit per en Geoff Johns, no pot marxar gaire d'aquí. Fent memòria al comentari que ha fet abans en Jairo sobre la pel·lícula, jo us haig de dir que respecte a aquest còmic, no sé si també de l'Origen, perquè per dates no sé si estava publicat ja, el que sí que funciona molt bé d'aquella pel·lícula està agafat dels còmics. Sí. A mi que m'agrada molt Green Lantern, recordo que quan es va estrenar la pel·lícula va sortir
l'edició del primer tomo de la saga de Geoff. Aviam, Però encara ensenya-ho. jo tinc la segona edició, que ja és DCC, però la primera era de Planeta. És més, el segon, que sí que vaig arribar a agafar la primera edició, veus, és de Planeta. És de Planeta. Encara no havien fet el canvi a ECC. I això estem parlant del 2011. Que és l'any de la El pel·lícula. 2011 és quan va sortir Flashpoint, també. O sigui, estaven recopilant els tomos, els van rellençar per la pel·lícula, per donar promoció a la pel·lícula, i recordo que els dos primers encara eren de Planeta. Jo em vaig agafar, el primer és de CC, perquè no vaig ser temps d'agafar-lo, i sí, estava editat el d'Origen, perquè recordo un estant aquí a una llibreria que ara ja està tancada, aquí a Figueres, que hi havia tot un estant amb tot de còmics de Green Lantern, i el d'Origen hi era. Bona nit, Pau. Sí, acabem de parlar de... Precisament estem parlant d'això. De la Jo sempre ho he dit, jo aquesta pel·li, a part en Parallax, tota la resta és brutal, tota la recreació del món dels Green Lanterns, dels Guardians, o tots els Green Lanterns que surten com Kilowog, Sinestro, són brutals. I la història la respecten bastant. El problema el vam tenir amb en Parallax. Correcte. Amb el tractament que es va fer dels dolents, dels dos, Sí, és el que no funcionava. I és el que marxa del còmic que jo he comentat i el que segurament marxa del còmic que tu comentes, que és l'Origen. Sí, la resta està molt bé. Sí, aviam, què ens diuen, Jairo? A mí me jodió mucho que se cancelara l'Art Freeze, aunque en España no se publicó. L'Art Freeze és l'únic posseïdor de l'anell d'Orange Lantern, el de l'avarícia. Ah, vale. Veus? Per això portes tu les riendes del programa avui, perquè aquí jo em perdo. Vale. Doncs ens has comentat ara aquest còmic de l'Origen, de l'etapa d'en Geoff Johns. Tu mateix? Res, això, ho havia apuntat això a Amanecer Esmeralda, que és una mica al principi de les històries de Hal Jordan com a Green Lantern. Llavors, el que havíem comentat, el Crepúsculo Esmeralda, que aquí és quan entra en acció en Parallax, que està tancat dins de la bateria central d'OA i posseeix en Hal Jordan, però el posseeix perquè en aquell moment Hal Jordan no està passant pels seus millors moments, ja està bastant tocat perquè coincideix amb la destrucció de Coast City per part de Mongul i Cyborg Superman a la història de la mort de Superman, que dins d'aquella història es destrueix Coast City. Queda molt tocat i aquí en Parallax el posseeix. Però que ja m'explicam-ho. Queda tocat perquè Coast City és la ciutat d'en Hal Jordan com Gotham, la de Batman, o Metropolis, la d'en Superman. Està supervinculat a la ciutat aquesta i la destrucció el deixa tocadíssim. Sí, cadascú té la seva ciutat. Sí, totes inventades aquestes. Alan Scott, per lo que he vist, té la seva seu a Gotham City. A l'enciclopèdia DC, mirant cosetes i això ahir, i ficava seu a Gotham City. Hòstia, a Gotham City viu l'Alan Scott. Com ha de ser? És la millor de totes, clar que sí. Vinga, va. Ve el Crepúsculo Esmeralda i és la que t'he tallat el fil, perdona. Sí, és aquesta que mata alguns guardians, destrueix la bateria central, aniquila pràcticament a tots a molts dels Green Lanterns, o els hi pren els anells per absorbir energia, perquè vol destruir l'univers per refer-lo a la seva manera i reconstruir Coast City. I d'aquí el que comentàvem abans, que els guardians poden crear un últim anell i és el que li entreguen a en Kyle Rayner. Vale. Després tot això és el que arribaria a portar a Hora Cero. Però bueno, després... Un d'aquells eventos que hem comentat alguna vegada. Sí, que és això, la història d'en Hal Jordan posseït per en Parallax intentant destruir l'univers, que també té relació amb Superboy Prime, Superman Prime, aquí ja se li diu Superman Prime, que el veiem a Crisis en Terres Infinites, que també tenia bastanta rellevància. També surt l'Antimonitor, que també el fan servir amb aquestes històries.
que després, almenys en l'inici, també surt l'Antimonitor, amb la saga Geoff Johns. Vale. Després ja he vist sagues que jo he vist el nom, però jo no els conec. Noche Final, que, bueno, que he vist que ja comentaven una història que és un devorador de sols. Bueno, jo ja et dic, aquesta no les conec. Caballero Esmeralda, que en Kyle... Aquesta sí sé alguna cosa, que en Kyle viatja al passat, es coneix en Hal Jordan abans de que sigui posseït per en Parallax, i és el que després el fa tornar diguéssim, a la vida. Perquè ella Bona nit, Pau. Gràcies per passar-te. Bona nit. Vale. Jo aquesta sí que l'havia fullejat. El preu del tomo que vaig trobar era absolutament prohibitiu per a mi en aquell moment. Tenia molt bona pinta. Després, quan vaig voler-lo agafar, no el vaig localitzar. No sé si ara està disponible. Sí, fot molta ràbia, això, Crec que no. Passa igual que amb Flash, que ara estan reeditant alguna història antiga, però el més antic anterior als New 52 hi ha poqueta cosa editat per ECC. Ja. Hi ha algun que sí que han editat, com els de... Bueno, no tots, però algun, perquè antigament en Hal Jordan com a Green Lantern tenia algunes històries amb Green Arrow. I han editat algun dels tomos de Green Lantern Green Arrow. Sí, els almenys un segur, perquè l'he vist... Neil Adams, Dennis O'Neill, sí. Sí, jo aquest l'he vist. Aquest l'he vist jo a la venda. Estava mirant si trobava la foto, aviam. Segueix, Dani. Res, i d'aquesta etapa abans de lo que seria la de que ho agafa en Geoff Johns el 2004, ja et dic, poca cosa més. Ja et dic, jo això tot no ho he llegit. Lo posterior sí, almenys fins al Rebirth, que el Rebirth encara no m'hi he posat. Però bueno, el Rebirth ja s'ha acabat, ja han començat una altra cosa i encara no m'hi he posat, però bueno. I una de les curiositats que he trobat d'en Geoff Johns és que després de un cop ja ha començat i d'això va potenciar tant el personatge que es va equiparar en ventes al gran monstre de DC, Batman. Va arribar a vendre tant com Batman a Green Lantern. D'aquí que es decidís treure una pel·lícula a Hollywood, que és la que coneixem, que va sortir el 2011. La d'en Ryan Reynolds. En Ryan Reynolds. Aquí tu ja ens ho has comentat més d'una vegada, En Geoff Johns va fer una feinada brutal en tornar a posar el personatge a la cresta de la onada. I saps en quin còmic va començar? Igual que en Flash. Green Lantern Rebirth. I és d'ell també, igual que Flash Rebirth. Que no té res a veure amb el Rebirth que va començar després, el 2016, em sembla que era. Sí. Però vull dir que aquest home, que després ha deixat molt que desitjar quan ha fet el salt al tema audiovisual en els còmics, és una puta eminència. Green Lantern estava pels terres quan ho va agafar ella. En tema de ventes, estava fet un desastre. En tema de ventes, sí. Per cancel·lar la col·lecció, pràcticament. Pues va fer una cosa brutal, perquè ja et dic, així buscant i bueno, he trobat això, que es va equiparar amb ventes a Batman. D'aquí que volguessin treure una pel·lícula de Green Lantern. Va agafar una popularitat bestial amb tota aquesta saga de Geoff Johns. I va sortir, doncs, el que va sortir, que té punts bons, té punts no tan bons, però que en general la gent l'ha matxacat fins la sacietat, aquesta pel·lícula. Res, ja d'aquí ja entraríem això dintre la saga de Geoff Johns, que jo la tinc així per tomos, ja et dic, jo de grapes, no? Aviam, un segon. Em va passar això, que jo la primera edició... Així es veu millor, no? Sí. Joder, vale. m'equivoco de costat. Aquesta és la segona edició, inclús la portada és diferent, la que va fer Planeta, i recopila, com ho posava, els 12 primers números de la sèrie regular de Green Lantern. Però ho farem diferent, aviam. El Rebirth. Així és, Dani, així se't veurem bé. Així. Va. Recopila els 6 números de Rebirth i els 12 primers números de l'1 al 13 de Green Lantern.
Té algun títol en concret o és el tomo de Geoff Jones? No, estan numerats 1, 2 i 3. Després, el típic que si vas amb els tomos aquests tens... al final tens les portades recopilades. Vull dir, mira, veus, aquí veiem en Green Arrow, l'Espectro, en Sinestro... Home, aquesta il·lustració que ensenyaves ara, la d'aquesta banda, aquesta és Aquesta és molt mítica. Amb tots, és molt mítica, sí senyor. En Kyle, en Guy, en John Stewart, bueno, també hi ha en Kilowog i en Hal Jordan. Bueno, aquesta escena està dins el còmic, hi ha una escena exactament així. Llavors, el que no hem dit, que cada cos de Lanter té el seu jurament. Són diferents, vale. Tots, sí, cadascun té el seu. Tots són diferents. Vale, no ens has de dir el del Green Lantern, almenys, no? Espera. Ara faltarà que el trobi. Me'l sé de memòria, però volia pujar. Ja, on estàs? Ara el trobaré. El Jairo l'ha dit, i l'ha dit tot menys el tros final. Però l'ha dit. Aquí. Sí, al principi del directe. En el día más brillante, la noche más oscura, ningún mal puede escapar de mi vigía, que todos aquellos que donen el poder del mal teman mi poder. La U de Green Lantern. Ha faltat la U de Green Lantern. És més, jo, quan el meu fill gran era petit, jo li ensenyava el jurament perquè el digués. I, bueno, jo hi una beca que el deia, quasi tot. No se'l va acabar d'aprendre del tot, perquè era petit, tenia 3 anys. I jo li ensenyava el jurament de Green Lantern. Que fort. Això sí que és adoctrinament i el més són tonteries. És igual. Molt bé. Vale. No tindràs els altres juraments per casualitat, no? Els vaig buscar. Els hauria de tornar a buscar ara. Els busco jo en un moment. Ja en llegiré jo algun també. Els de Green Lantern sí que me'ls sé. El de Green Lantern me'ls sé de memòria, tot i que depèn la traducció, a vegades varien una mica, depèn l'època, varia alguna paraula o d'això, o amb l'original, perquè són adaptacions de l'original. El que ens va explicar en d'això a l'hora de traduir, Tarragona és que ho va dir, i ho va dir precisament amb això, amb el jurament dels Green Lanterns, que a l'hora de traduir de l'anglès al castellà, clar, hi havia variacions, perquè és una rima, i la rima en castellà, i amb el temps s'ha variat alguna cosa, i depèn les històries varien. El Cheve, en Nacho López. Això, amb en Nacho, ho va dir. Vam fer-li una entrevista un dia i ens va estar explicant aquesta anècdota i espero que va comentar també la frase aquella d'en Solomon Grundy, ho va comparar amb això. I el Up in the Sky d'en Superman. Exacte. Sí. Va, doncs mira, jo t'he trobat la dels grocs. Aquesta te la llegeixo jo. Aquesta va més o menys invertida amb la dels Green Lanterns. Per aquí els còmics la diuen, perquè si busco la de... Mira, mentre d'això buscaré la dels Sinestro Corps, perquè aquesta sí que està per aquí. Aquesta la tinc per aquí perquè l'he vist. La vols llegir tu? No, tu has dit la de l'Orange. No, he dit Orange? Volia dir la d'en Sinestro, perdó. No, has dit Orange. Perdó, volia dir la dels grocs. Mira, és en el día más oscuro, en la noche más brillante, cuida que tus miedos se conviertan en luz. Aquellos que tratan de detener lo que está bien, ardan con mi poder, el poder de Sinestro. Sí. I ara buscaré, aviam si faltarà que la trobi. Sí, he trobat una pàgina on hi són tots, Jo aquí he de tenir, aviam, segur, els Red Lanterns, perquè quan agafa l'Atrocitus... Mira què diu el comentari. Ha dit groc, l'Albert? Què vols dir? Ha dit groc. Tu has dit que deia orange, ella diu que ha dit groc. Conflicte a la vista. Jo diria que... Bueno, és igual. Cap problema. És que, clar, seria complicat de trobar. Ja el dels Blue Lanterns i el dels Red Lanterns sí que la diuen per aquí, però ara... No, cap problema, ja els llegeixo jo. Mira, el Blue Lantern, l'emoció dels Blue, ens has dit que era l'esperança? L'esperança, vale. A mi aquest m'agrada bastant. El jurament diu... Sign Walker. En el día más temible, en la noche más furiosa, con el poder del corazón nuestra alma brilla gloriosa.
Cuando todo parezca perdido, en la guerra de la luz, miren arriba las estrellas, pues la esperanza allí se aferra. Va, està xulo. Hem de pensar que això són traduccions una mica literals dels textos en anglès que solen ser amb rima, Vale, els vermells, has dit que aquests eren els de la ira? Sí, ira o ràbia, els de l'Atrocitus. Vale. Con sangre e ira de rojo carmesí, arrancada de un cuerpo recién muerto, todos juntos con nuestro odio infernal haremos que todos ardan. Ese és su destino. Hòstia, Déu-n'hi-do. Això és més una sentència d'amor que una altra cosa, Aquí tens el gat dels Red Lanterns. Aviam... Espera. Ara. És un gat de la Terra, Sí, doncs sí que l'havia vist jo aquest, sí. I aquest t'agrada? És bestial. A part, té bastanta importància. Vale. També tinc el del Orange. Els taronges has dit que era la... L'Artphrase és el que comentava abans què ha sigut, en Hyron, s'ha dit? Sí, però quina emoció li tocava al taronja? Avarícia. Avarícia, vale. Aquest només n'hi ha un, perquè com que és avariciós ho vol tot per ell, vol la llanterna per ell, només vol l'anell per ell, ho vol, sempre que troba alguna cosa, vol per ell. Una mica repel·lent. O sigui, és un grup d'un, aquest. Sí, aquest només és un. Lo que es mío y mío y mío. Y mío y mío y mío. No es tuyo. Ja està, aquí està el jurament. Toma ja. Hòstia, no sé si era així, Aquí està així, No el recordava així. És que aquest és dels que menys el diu, el jurament. Els altres sempre, en algun moment, sempre el diuen. Vale, aviam. També he trobat el de la tribu Índigo. Sí. Aquests sí que no els conec gens. La compassió. En John Stewart acaba formant una part de la tribu Índigo. Vale. I en Guy Garner acaba formant part, després amb les històries aquestes d'en Simon Bass i de la Jessica Cruz, acaba sent portador de l'anell vermell de Red Lantern. Del grup de l'Atrocitus. Carai, vale. Doncs la tribu Índigo, aquí... Bueno, això no es pot llegir. Thor Lorexan, Bor Nakamur... Desisteixo. És un text super raro, això. Els hauria de buscar, El juramento está en el idioma de la tribu. Hasta el momento no se sabe la traducción. Vale, ole tu. Bona aquesta. Vale, els zafiros estelares. Color violeta. No he vist el que punjaves. Aviam. No, la Mercè, que diu... L'Andreu diu hola. Hola, Andreu. Hola, Andreu. És que saps què passa? És el meu fill, el nen petit, que avui es veu que fa migdia de la tarda i avui li costarà anar a dormir. I ens està aquí mirant perquè no té son. Bueno, home, no passa res. El Andreu, saludem. a dormir. Clar, i demà ja no té cole, pues va. Vale, els zafiros estelares, el color violeta, l'amor, vale. Para corazones largamente perdidos y llenos de miedo, para aquellos solitarios en la noche más oscura, acepten nuestro anillo y únanse a nuestra lucha. El amor lo conquista todo con la luz violeta. Vale, molt bé. Que aquesta, la líder, arriba a ser la Carol Ferris, la xicota d'en Hal Jordan. Vale. És la primera que posseeix l'anell violeta. Ok, doncs aquí jo tinc un apunt. En les històries clàssiques del que seria l'edat de plata, al final de tot, recordem que estem parlant els que tinc jo són dels anys 80, més o menys. La Carol Ferris és la propietària de l'aeroport i la companyia aquella on en Hal Jordan fa de pilot de proves. Ferrisale. Sí. I jo tinc per aquí amb grapes la història en la que ella es converteix en això, en el Zafiro Estelar. El que passa que d'aquí a ser el grup aquest de l'amor i tal, on jo havia llegit encara no era així. Això suposo que va venir tot integrat en les col·leccions que tu has llegit molt més tard. Però vale, està bé que tants anys després hagin respectat aquesta història que era molt important en l'etapa clàssica de la Carol Ferris
i ho hagin integrat en aquest nou grup de Lanterns. Molt bé, després, a la Noche Más Oscura, quan hi ha la guerra amb els Black Lanterns, també hi ha molts integrants de la Liga, els que són vius, que acaben posseint algun tipus d'anell en Flash amb els Blue Lanterns, porta un anell blau. Wonder Woman crec que un de l'amor. Així que més recordo així important, no sé quin altre, així, perquè bueno, entreguen anells d'això. No sé quin altre més hi havia així important. No recordo ara, si ho dic de memòria no recordo quin més. Recordo aquests dos, sobretot. Després aquí me surten... Aviam... Sí, és la que surt a la pel·li, la Carol Ferris. Sí. És la Lois Lane del Hal Jordan, o l'Iris, la Carol Ferris. Després aquí me surt el llistat dels blancs i els negres. Que has dit que el blanc era la vida i el negre la mort, no? Sí. Vale, doncs el blanc, el jurament, aquí diu que és en el día más brillante, en la noche más brillante, deja que mi anillo brille con la luz más brillante. Cuando el mal venga, me uniré a la lucha. El poder de los White Lanterns és el poder más fuerte. Vale. Sí, que no té gaire res a veure després amb els White Lanterns, perquè abans que ho agafés Geoff Johns, cap al final de l'etapa abans que ho agafi ell, en Kyle Rayner acaba sent el primer White Lantern, però perquè com que cada anell representa un color de l'arc-iris, en Kyle Rayner acaba portant-los tots i bueno, absorbeix totes les emocions i es converteix en un White Lantern. Vale, o sigui, poca broma amb en Kyle Rayner, si pot portar tots els anells. Vale. I després el dels negres, que és els de la mort, aviam. La noche más oscura cae desde los cielos, la oscuridad crece a medida que la luz desaparece. Ansiamos sus corazones y su desesperación. Por mi mano negra, los muertos renacerán. Vale, una mica sinistre, el jurament dels negres. Pues amb això, tota la llista que he trobat aquí, ja els hem dit tots els juraments. El que m'agrada és el dels Green Lanterns, que és el clàssic. Sí. Home, la veritat, en la pel·li d'en Ryan Reynolds, quan el diu, hòstia, està molt guapo. Sí, perquè en l'escena aquella es veu que el tio va fent el tonto intentant activar la llanterna per carregar l'anell i al final de cop se li canvia el color dels ulls i el diu del tirón... Sí, em sembla que també cap al final, a la lluita final també el diu, perquè en els moments importants i això també el solen dir, aquella imatge que has dit, hòstia, aquesta imatge està guapa quan surten tots, aquella imatge és un moment que passa crec que és en el primer tomo de Geoff, que justament allà també el diuen. Sí, en la pel·lícula també el diu en el combat final contra el dolent quan se giren les tornes i comença a guanyar en Ryan Reynolds. Vale, doncs no sé, què més tenim per aquí, va? Pues res, ara hem fet una mica de resum de lo que era l'etapa de Geoff Johns amb Green Lantern, que com hem dit abans començava amb Rebirth. Jo, tinc el tomo i no sabia ni què era el Rebirth, perquè, clar, els tomos Origen, Rebirth, tot, clar, jo tinc el recopilatori i et diu el que recopila, però és el tomo, clar, no té nom, és tomo 1, 2 i 3. Llavors, després d'aquests 3 tomos vindria La noche más oscura i El día más brillante. I després tot el més que continua la història i on apareixen en Simon Bass i Jessica Cruz. Vale, aquí jo faig un incís d'una cosa que he comentat abans amb en Dani. Y el tema és La noche más oscura i El día más brillante són dos super tomacos. Bueno, el que és... Amb una de les històries més brutals del Green Lantern, però que aquesta història, al igual que el Flashpoint de Flash, es mereix un programa per si sol. Vull dir que és molt complicat parlar d'això sense que ens hi passem aquí un parell d'horetes llargues directament, eh? Què passa és que fan una mica com els eventos, perquè hi ha el que és el tomo de la col·lecció de Green Lantern, El día más brillante, veus? És un tomo petit, i llavors hi ha el tomo, els dos tomos que va editar en principi ECC, que són dos tomos del Día Más Brillante de l'Evento.
que engloba una mica més tot. Que ara no fa gaire, bueno, no fa gaire, no sé quan fa ara, poder, no, encara no fa l'any, van treure un tomo únic, cosa que va dir ECC que no faria, però que el va fer. Que és el que tinc jo. Ja. Jo tinc els dos aquests. Però el Diamas Brillante és la segona part d'aquesta història. O sigui, Sí, és la comença amb continuació. Noche Primer, Más Oscura. sí. I després, si vols ampliar més, tens la Noche Más Oscura XP. Amb els 5 totxals aquells. Sí, que Que són guapíssims, però bueno. l'XP hem de recordar que són aquells tomos que recopilen les grapes de totes les col·leccions que queden afectades número per número. Número 1 de l'esdeveniment amb el número 1 o amb el número corresponent de les grapes de les altres col·leccions que queden directament implicades. Jo tinc l'XP del Flashpoint i és molt recomanable. L'XP de la Noche Más Oscura tothom diu que és igual de bona. Jo, els altres que he anat traient, mira, si no els vols fer... Vale, però, hòstia, Flashpoint i la Noche Más Oscura sí que els recomano. Són molt guapos tenir-los i recopilen molta cosa. Vale. Del resum aquest que volies fer d'aquesta etapa fins a arribar a la Noche Más Oscura, què ens pots explicar? Va. Doncs en aquest primer tomo, que com dèiem comença amb Rebirth i els 13 primers números de la col·lecció de la sèrie Green Lantern, tenim la tornada de Hal Jordan, que havia mort, torna, Parallax també torna, i juntament amb Alan Scott ajuda junt amb Spectro, combaten Parallax i comencen a arribar Green Lanterns com Guy Gardner, Kyle, John Stewart, els Guardians, i entre tots aconsegueixen tornar a tancar l'espectre de Parallax dins de la bateria d'OA. Hauria... Ja, si ho trobo, perquè hi ha una cosa que em va fer gràcia, ara faltarà... Em sembla que te l'he passat una de les portades. Aviam. Que veiem com Hal Jordan i Batman no es porten gaire bé. Hi ha una de les fotos, una de les portades que surt... La tinc. Aquesta. No se solen portar gaire bé, xoquen bastant. En Hal Jordan, amb en Batman? Sí. Amb en John Stewart sí es porten més bé, però amb en Hal Jordan xoquen bastant. Pues algú haurà fet en Hal Jordan, està claríssim. Està claríssim, home. Llavors, una cosa que m'ha fet gràcia en aquest tomo, i és que a vegades hem parlat d'una història... Em sembla que era el doctor Pipa diu que s'apunta als del... Perdó, quan parlàvem de la Noche Más Oscura i el Dia Más Brillante. Doncs fas ben fet, És una història molt recomanable. No sé si recordes una història que parlàvem, crec que a vegades quan l'havien comentat era de Superman, d'una espècie de planta que se li clavava al pit i el feien somiar i... Sí, que li portaven... Això ho havíem vist en una sèrie. Pues aquí passa també... Aquella història era un especial anual brutal. Vale, doncs... Aquí també passa, perquè aquí també hi ha Mongul per aquí, i precisament fa servir aquesta planta que és exactament el mateix que havíem vist i ja, veus, podem sonava d'això. Però crec que a Injustice també hi va haver una història així amb aquesta mateixa planta, em sembla, també. La història que fan servir en Mongul aquesta planta per atormentar Superman és terrible el que passa en Superman, amb aquesta planta enganxada al pit. Doncs aquí també ho tenim, i quan he estat revisant, hòstia, veus? Mira, doncs em sonava d'aquí. Aquí tenim en Mongul, tenim l'Antimonitor, tenen bastanta importància amb la història inicial, en Cyborg Superman també, perquè com que estaven aliats amb en Mongul a la mort de Superman, aquí continuen junts. Ens diu que Smallville també surt la planta? No la recordava. Pot ser. Jo ara no recordo. Ella, saps que com que ho ha estat tornant a mirar, que no sé si anava per la 5ª o la 6ª temporada, pot ser que sortís amb algun capítol. M'ho apunto, perquè les històries on surt la planta solen ser curioses i bones. Gràcies, Mercè.
Doncs mira, m'ha fet gràcia perquè ahir revisant i això, perquè ara fa temps que m'ho vaig llegir, això que fa temps que dic que tinc ganes de tornar-me a llegir, el que passa que llegir-me tota la saga és algo bastant... Perquè com primer ja tenim... és un totxo una mica ja... I clar, he hagut de repassar una mica, perquè fa molt de temps ara que me la vaig llegir, poder ara, l'últim cop me la vaig llegir, poder farà 4 o 5 anys, poder, com a mínim. Però me l'he llegida sencera 3 vegades, poder. Déu-n'hi-do. Oye, ja és un dels personatges que t'agraden més, ja és normal, això. Sí. Però si llegir-me una saga així tota sencera, l'única que ho he fet és amb aquesta. Vale. I res, que descobrim que també els Manhunters són vius, que estan en un sector, el 3000... Tinc per aquí apuntat. 3601, que els estan fent servir en Cyborg, que els controla i els té aquí amagats, que es creia que estaven destruïts, estaven extintos, els Manhunters. I bé, més o menys, el primer tomo seria una mica això, la tornada d'en Hal Jordan i veure personatges d'aquests que havíem vist fa temps, com a Crisis de Tierras Infinitas amb Superman Prime, que tenia bastanta importància. Antimonitor, que, hòstia, no recordava que sortís l'Antimonitor i sí surt aquí a Green Lantern. Vale, perdona un moment. No, els Manhunters no té res a veure amb el detective marciano. Els No. Manhunters són robots. Si trobo una imatge, mentre en Dani va continuar amb l'explicació... segur que n'hi ha alguna per aquí. Aviam. No sé si n'hi ha alguna... Crec que n'hi havia alguna de les fotos... aviam... Crec que hi havia una d'això que sortia... No... Aquí. Això és un Manhunter. Sí, vale, és la mateixa imatge que acabo de trobar jo ara. Vale. Que són semblants, a mi em recorden els centineles de... De X-Men? D'X-Men. Sí. M'hi fan pensar molt, són molt semblants. Tenen un aire, sí que és veritat. El cap, el casc i això, també són robots i... Doncs, com ha explicat en Dani, els Manhunters havien sigut creats per patrullar els diferents sectors, però els hi surt malament la jugada i fan una massacre en un sector que és el 666. Sí. Que, si no recordo malament, això provoca que els únics supervivents d'aquesta massacre són els que es converteixen en les llanternes vermelles. Pot ser que... L'Atrocitus. Sí, l'Atrocitus, que és el dels pocs que queda viu. Aniquilen, em sembla que pràcticament tota la vida del sector. Que el sector no sé quants planetes engloba, és una galàxia, no sé ben bé com van dividint els sectors, però és una agrupació de... Bueno, els divideixen en sectors i el sector aquest, dels pocs que queden vius, és l'Atrocitus. O sigui, que s'entén que els hi tingui una mica de ràbia, no?, en els que han creat els Manhunters. Vale, doncs seguim, va. Ens has resumit una mica el tomo número 1. Has dit que eren 3 tomos? Sí, fins a arribar a la Noche Más Oscura són 3 tomos. Després tindríem el segon, que ja vindria a recopilar la Sinestro War, la guerra amb el Sinestro Corps, que aquí ja veiem com en Sinestro aconsegueix l'anell groc de la por. També coneixem un altre personatge, que és l'Amon Sur, que és el fill de l'Avin Sur, el Green Lantern que va morir i que és l'antic posseïdor de l'anell que porta en Hal Jordan, que va per en Hal Jordan a mort perquè vol l'anell del seu pare i bé. Acaba siguent, l'Amon Sur acaba siguent del Sinestro Corps, inclús almenys en el còmic surt primer com a ell, com el rep l'anell i el transporta i després surt en Sinestro creant el Sinestro Corps. Una pregunta. Així és com els guardians creen els anells verds per als Green Lantern Corps, en Sinestro crea els grocs per als seus? No és ben bé que el creïn, sinó que per les circumstàncies s'acaben creant
aviam, com ho explico? O sigui, no hi ha alguna emoció que sí, l'única que creen guardians són els blaus, que són dos guardians, en Gantet i la Sight, que en Gantet és el que, diguéssim, el guardià més bo, que és el que més confia en Hal Jordan. La resta, en Hal Jordan no confia en cap d'ells, sobretot després de descobrir tot el que passa amb Manhunters i tot el que amaguen. En Gantet i la Sight, després de llegir la profecia del llibre d'Oa amb la noche més oscura, creuen que el cos de Green Lanterns no seran suficients i creen el cos de Blue Lanterns. I creen una bateria i creen un primer anell que el rep en Sign Walker. I aquesta és l'única que creen els guardians. La resta es creen per les emocions del seu primer portador. Vale. Com l'Atrocitus amb el vermell, de la ràbia que sent es crea la llanterna i un anell i és el primer. Normalment tots són una cosa així. O la pròpia entitat de l'emoció. Vale, com en l'Art Freeze és l'entitat el que el busca. Vale. Perdona la interrupció, segueix. No. També veiem la creació del primer Safiro Estel·lar, que posseeix la Carol Ferris, perquè molts d'aquests no és que ho vulguin, sinó que l'anell, vulguin o no, els posseeix. Molts d'aquests, alguns Green Lanterns acaben després posseïts per els Red Lanterns, els anells vermells, vulguin o no, i o moren o acaben sent Red Lanterns. Que això el que comentava després més endavant és una cosa del que li passa a en Guy Garner, que acaba sent un Red Lantern. Perquè queda com posseït, eh? Vale. Sí. Vale. Arrel del comentari que ha fet abans en Dani, i aprofitant, torno a punxar aquest d'en Jairo, la Sinestro Corps va ser una de les col·leccions que ho acabo de trobar, que va ser d'aquestes que va portar les ventes a dalt de tot. Va tenir molt bona crítica, va funcionar superbé en ventes i suposo que és d'aquestes que tu dius que es van començar a equiparar les ventes de Green Lantern amb les ventes de Batman. Sí, no sé en quin moment, ho he llegit que... Sí, aquí posa que Sinestro Corps, el global de ventes és espaterrant. Està entre les top, eh? I aquí quan en Sinestro aconsegueix l'anell, que és el que dèiem, que aquí diu la primera vegada que carrega l'anell, diu el juramento del día más oscuro, en la noche más brillante, te ve a tus miedos hechos luz, que aquellos que pretenden oponerse a lo que es bueno ardan con mi poder, la luz de Sinestro. Sí, aquesta és la primera vegada que es posa l'anell. I veus, no el crea ningú. Per l'emoció que sent es crea l'anell. Molt bé. Tomo 2. Sí, però aquí hi ha bastant merder perquè s'allibera un altre cop en Parallax, que en Parallax aquí amb el merder, amb la guerra que hi ha amb els Sinestro Cops quan arriben a OA per ataquen a OA, alliberen Parallax i en Parallax aquest cop posseeix en Kyle Rayner. En Kyle Rayner? Vale, aquesta no me l'esperava. Molt bé. Que crec que també hi havia, no sé si els que t'he passat, no sé si hi havia foto o poder aquí darrere hi ha una de les portades amb la imatge d'en Kyle posseït. Crec recordar que n'hi havia alguna... Aquí. Aquesta... Bueno, les dues són de diferent color, però... Joder, què dir? Això de fer-ho al revés. Sí, un segon. Aquest és en Kyle posseït per en Parallax. Joder, vale. Molt bé. A part, també un Green Lantern bastant important és en Mogo, que és un planeta que segurament és, dit pels guardians, és l'arma més poderosa que posseeixen com el cos de Green Lanterns, que és un planeta viu,
que és un membre dels Green Lanterns. A mi m'encanta. Els que no hagin vist la pel·lícula de Caballeros Esmeralda, explica històries d'alguns d'aquests, com en Mogo, en Kilowog, explica les històries d'origen d'aquests personatges com a Green Lanterns i n'hi ha molt guapes. I una d'elles és la d'en Mogo i és molt, molt, molt guapa. És una molt bona. Volen destruir també en Mogo, el Sinestro Corps. Finalment, en Parallax, quan es troba amb en Hal Jordan, vol tornar a posseir en Hal Jordan i el torna a posseir, però juntament amb en Kyle l'ajuda i entre tots dos aconsegueixen alliberar-se d'en Parallax i s'estan veient superats els Green Lanterns perquè tenen una limitació imposada pels guardians, que és que no poden fer servir força letal. No poden matar. I, en canvi, el Sinestro Corps sí. I llavors, en Hal Jordan, veient que no poden contra el Sinestro Corps, és que ara ho he vist, fa això. Aviam. Ha agafat tots els anells gros que pot, se'ls posa, veus, amb el verd, també. Sí. No es converteix en Yellow Lantern, però fa servir una mica fa servir el poder dels anells. Que punyetero, no? Bueno. No sé què més tenia per aquí. Mira, perdona, però això repeteix la tònica del personatge. Si una cosa té en Hal Jordan, al llarg de la multitud d'històries que arriba a tenir, és que sempre va per límit de la norma. No sé si m'explico. Sí, per això no es porta gaire bé amb els guardians. Amb els guardians, exacte. Sempre està a punt de transgredir les normes sagrades que els imposen els guardians, però se sol mantenir en aquell punt en què no acaba de travessar la línia i per això no li treuen l'anell. L'única vegada que això passa és amb la història aquella que tu has dit, el Crepúsculo Esmeralda, quan al final es rebota contra tota la corporació. I els ataca i els destrueix gairebé a tots, que acaba sent posseït per Parallax per primera vegada. Vale. Aquesta sí que la tinc bastant fresca, perquè la vaig llegir no fa tant. Vale. I res, finalment, per acabar guanyar aquesta guerra amb el Sinestro Corps, els guardians alliberen l'entitat de la voluntat, que és Leon. No se'l veu gaire, és l'entitat de la voluntat, i la fan servir per poder guanyar el Sinestro Corps. Guanyen i capturen en Sinestro. I aquí acabaria més o menys. Bueno, aquí també els guardians revelen als Green Lantern romans, en Hal Jordan, en John Stewart, Guy Garner i en Kyle, la profecia de la noche más oscura, del llibre d'Oa. Vale. Ja es van sentant les bases per al supergran esdeveniment dels Green Lanterns. Estem en el segon tom, ho dius, Vale. Sí, i aquí crec que cap al final, el que deia abans, en Ganthet i en Sight marxen i deixen els guardians d'Oa i se'n van a un planeta i creen el cos de Blue Lanterns. I creen el primer... Bueno, creen la bateria de Blue Lantern. Que en aquest punt ja tenim els grocs d'en Sinestro i els Zafiros Estel·lars i els blaus. I els blaus, vale. Tot i que aquí encara no se'ls veu. Es veu que marxen i que creen la bateria blava. O sigui, es van sentant les bases per tot el que ha de venir després. Molt bé. I després ja tindríem el tomo 3, que potser és el més petit de tots. Geoff Johns és un crac muntant les històries a foc lent, La història és una passada. Vale. Tomo 3, va. Aquí, al tomo 3, els guardians se'ls va una mica la pilota i creen una facció a part dels Green Lanterns
que és com diguéssim un grau més, que és els Alpha Lanterns, que aquests sí tenen permès matar. Però se'ls en va també de les mans, una espècie... Va ser una mica com amb els Manhunters, que acaben matant perquè sí. Li ofereixen a en John Stewart si vol ser un Alpha Lantern i ell no se'n fia i diu que no. Vale. I aquí comencem a veure ja com comencen a sortir anells de tot arreu. El groc, un dels anells se'n va amb en Batman i està a punt de Batman ser un Yellow Lantern, però en Batman diu que no i l'anell marxa i està a punt d'arribar a mans d'en Crane, l'Espantapàjaros, a dins de... d'Arkham. Mama. Passa que just en aquell moment en John Stewart i en Hal Jordan atrapen l'anell i no deixen que el posseeixi. Però crec que en La noche más oscura sí que el veiem com a Yellow Lantern, a l'Espantapàjaros. Home, li escau, Sí, sí. Un personatge que explora sempre les pors de les seves víctimes, en aquell cas. Molt bo, Aquí això. també, en aquest tomo, ja veiem l'Atrocitus, com vol venjança i crea els Red Lanterns, i comencem ja aquí a veure la guerra de les emocions, que és el que temien els guardians, que és el que portarà a la profecia de La noche más oscura. O sigui, en el tomo 3 ja comencen a haver-hi enfrontaments entre els cossos. Sí. És més, Atrocitus, quan crea ja... quan hi ha uns quants Red Lanterns, se'n va a atacar i ho ataca tot. Es troba Yellow Lanterns i els maten, es troben Green Lanterns i els maten. Ell vol anar per Oa, vol destruir Oa i els guardians, per lo que va passar amb els Manhunters amb el seu sector, que és el 666, que és el que dèiem abans. I recordem que com que els Green Lanterns no poden matar, doncs també els hi costa molt defendre's de les forces d'Atrocitus, i aquí entra en joc els Blue Lanterns, en Sign Walker, que per si sols els Blue Lanterns no són gaire forts, poden projectar raigs de llum i volar i tenen protecció, igual que els Green Lanterns, però no poden crear les construccions que fan els Green Lanterns, per exemple. El que sí que fa és l'esperança potencia la voluntat. I llavors el que fa és tornar molt més forts els Green Lanterns que estan propers. Vale. O sigui, fan una relació simbiòtica, vaja. Sí. El típic que es veu a les històries de Green Lantern quan els hi queda poca bateria, el 6% que l'anell els hi diu d'això, doncs quan estan a prop d'un Blue Lantern els hi posa el 200% i els hi va pujant i són més forts. Aquest primer Blue Lantern, en Sign Walker, li ofereix un anell a en Hal Jordan i ell diu que no. I enmig de la lluita amb l'Atrocitus acaba portant un anell a cada mà, un de blau i un de vermell. Un de blau i un de verd. Aviam si trobo la imatge. En Hal Jordan va col·leccionant anells, vaja. Sí, els acaba portant tots, perquè també en aquest tomo, enmig del merder, el posseeix un anell vermell. Aviam si trobo la imatge. Aquí amb la lluita amb els Red Lanterns. Aquest és el primer Blue Lantern, en Sign Walker. Aviam si ho trobo ara. Vaig tirant endavant. Sí, l'Atrocitus, captura, clar, lluiten amb ells perquè capturen Sinestro que estava a Oa i se l'endú l'Atrocitus. I aquí veiem Hal Jordan amb l'anell vermell. Doncs li queda bé. Home, és guapo. I aquí veiem en Hal Jordan amb els dos anells, el de verd i el de blau. Ole, molt bé, molt bé.
I res, veiem la guerra de les emocions. Aquí també comença a aparèixer, veus, aquest és l'Arfres, els Orange Lanterns. El de l'avarícia, El aquest, de l'avarícia, que aquest és l'únic que hi ha. Què més teníem per aquí? Així... Sí, hi havia alguna altra cosa que volia aquí. No, sembla que... Sí, aquí el veiem completament de blau. Anar Crec canviant que de color, menys el violet, el de l'amor, crec que els aporta tots. Bueno, el negre poder no. El negre poder no. El senyor dels anells, diu la Mercè. Sí. I finalment en aquest tomo acaba, després de tanta mort amb la guerra de les emocions, amb la creació de la bateria negra, que justament després d'això ja vindria la noche más oscura. Vale. O sigui que amb això hem fet un repàs a tota l'etapa, a les grans històries d'en Geoff Jones, amb tota l'etapa aquesta, que tenim el retorn d'en Hal Jordan, tenim les guerres d'en Sinestro, i després la guerra de les emocions, que acaba amb la creació de la bateria negra, que això ens porta a La noche más oscura. La noche más oscura, el tomo de la saga de Geoff. Després ja vindria el que havia ensenyat abans El dia del dia més brillante. I després encara continua amb Geoff Jones, que encara tenim tots aquests tomes aquí. Sí, ha estat molts anys, portant la col·lecció. Pues del 2004 fins a, crec que fins al 2016 que va començar el Rebirth, si no m'equivoco. Que és molt de temps, Que aquí tenim, veus, la portada amb en Simon Bass. En Simon Bass també és creació d'en Geoff Jones? Vale. No, en Simon Bass, hòstia, no recordo de qui és creació. És que com que no hem dit, va, aquest no en parlarem gaire, ni la Jessica Cruz, no he mirat de qui era en creació. No, cap problema. Vale. Deixant de banda la macrosaga de La noche más oscura i El dia más brillante, de lo que ha vingut després fins que va deixar la col·lecció en Geoff Jones, en destaques alguna història? Pues després de tot això, amb el principi del Rebirth, jo no he llegit res perquè no tinc... Bueno, m'hi vull posar, però he fet d'altres col·leccions i de Green Lanterns no n'he fet. Tot i que he llegit que diuen que estan bastant bé, però no... L'únic que he llegit així més actual és la de Sector Lejano que hem comentat abans, que a mi em va sorprendre, m'ha agradat molt, que és bastant a part, i a part és una mica diferent els poders que té amb tots aquests Green Lanterns. Ja que aquests Green Lanterns tenen l'anell i han de carregar, el que dèiem, això del percentatge que li queda de bateria, i han de carregar l'anell. En canvi, la noia aquesta, és que té el nom complicat, Sojourner Mullen, que és humana, els guardians li entreguen un anell que és diferent, que no s'ha de carregar. L'únic es carrega cada cop que se'l treu, amb la seva pròpia voluntat. Vale. És més lent, tarda més a carregar-se, però diguéssim no té cap mena de limitació. Molt bé. O sigui, no té allò de les 24 hores que havíem vist a l'etapa clàssica ni res, tot això. No. Vale. I no necessita llanterna, va vinculada directament a la bateria central d'OA. Vale. D'aquests tomos que us has ensenyat ara de després del dia més brillante, hi ha alguna cosa que en destaquis? Sí, el que passa és que ara, aviam si ho trobaré, perquè hi ha el que et dic que... Aviam... Perquè aquests sí que els has llegit. Sí. Aviam si ho trobaré. Hi ha el que dèiem d'en... mira, aquí. Tenim en Guy Gardner de Red Lantern. Vale.
O sigui, el que comentàvem, que tot això dels diferents cossos, que és un canvi a dintre de l'univers Sí, aquí dels es Lanterns, manté, perquè que es manté. continuen sortint... Aquí hi havia una imatge on continuen sortint les mateixes emocions, continuen siguent-hi totes. Vull dir, després de La noche más oscura i el dia más brillante no s'eliminen les emocions, ni... Vull dir, continuen cadascú per la seva banda, inclús en algunes històries han de col·laborar i continuen igual. Aquí veiem una imatge amb tots, amb... Aquesta il·lustració també és de les que és molt fàcilment localitzable Sí. a internet. Molt bé. Doncs amb això, més o menys, hem fet el que és el primer contacte al personatge en l'etapa actual. De l'etapa antiga, jo el que destaco són aquelles dues col·leccions, de l'Amanecer Esmeralda i el Crepúsculo Esmeralda, que estan centrades absolutament en Hal Jordan. I com a cosa a part, allò que tu dius que també s'ha reeditat d'aquelles històries més mundanes de Green Arrow, Green Lantern, que tracten molt el remenar, o sigui, el moure's entre la ciutadania pel baix fons de les ciutats, on es veuen coses de drogues i coses d'aquestes, ¿vale? Que és una col·lecció molt, molt, molt recomanable. Tot i els anys que té, continua sent molt vigent aquella col·lecció. Una de les coses que també m'agrada molt que s'han fet amb molts personatges són els còmics de Tierra 1, que Green Lantern en té 2 tomos, bueno, està dividit en 2 tomos, el Green Lantern Tierra 1. Vale, sí, que xulos. Que varia l'origen del personatge i la veritat que em va sorprendre molt els canvis que fan amb Green Lantern. Aquí el fiquen dins d'un merder com si hagués iniciat molt abans amb els Manhunters encara en marxa. I estan... no existeixen els guardians, crec que és el primer Green Lantern aquí es coneixen amb en Kilowog. Hòstia, la història està... Hòstia, em va agradar molt. El primer tomo, sobretot, em va agradar moltíssim de Tierra 1. Vale. Ara que toques el tema de Tierra 1, aquestes col·leccions que tenen això del Tierra 1, jo l'he vist amb Superman, ara m'has ensenyat aquest. Si no recordo malament, en Flash també la té. Flash, sí, també n'hi ha un, però aquest va sortir més recentment. Hi ha el de Green Arrow, que em sembla que vaig comentar, em sembla que no fa gaire es va reeditar i també me'l vaig agafar, el de Green Arrow. Vale, però són històries fora de continuïtat? Són la nova base del cànon o com ens les hem d'agafar, aquestes històries? Jo crec que és una variació. Bueno, és una variació. És una història alternativa amb un origen alternatiu. Vale. Perquè després no té continuïtat amb les sèries regulars. Vale, és que és això. Jo la de Green Arrow, que tu dius, jo sí que l'he llegit, és espectacular, és molt bona. I recorda molt la sèrie d'Arrow. Sí, bueno, la sèrie d'Arrow... Tot el merder de la illa està molt centrat. Tot el de la illa està agafat allà descaradament. Tota la part bona dels flashbacks de la illa és aquell còmic. És molt bo. Però és el que tu dius, aquella història començava i acabava i allà es va quedar. A la sèrie regular... Doncs també, sí. No tenia aquell equip. No, està genial. La de Green Arrow, que és la que jo tinc, és molt bona. Vale, doncs... Si fem un resum del que tu ens has recomanat, necessitem molta pasta, Bueno, i no crec que no fa gaire, no sé si es tornaven a reeditar algun dels tomos aquests de Geoff Johns. No, vaig veure, no sé fa quan, però fa uns mesos que es tornaven a reeditar, no sé si es tornava a reeditar, no sé, el segon, no sé quin era. Tot el que va fer en Flash és relativament senzill de tornar a aconseguir. Sí, perquè es va sortir bastant més tard. La ECC ho va reeditar més tard. Això estic dient, ja et dic, aquests 2 primers tomos van sortir cap al 2011. Bueno, els 2 o 3 primers tomos havien sortit el 2011 quan la pel·lícula. Vale, aprofito per fer un comentari d'un dels nois que ens segueix. Sempre em deixa comentaris principalment a YouTube. Quan vàrem recomanar Injustice, resulta que li ha sigut absolutament impossible trobar Injustice 1. I jo em pensava que... Són coses que passen amb ECC, que quan treuen el primer, segon tomo, com et despistis una mica, el primer ja no el trobes.
Entre el lapsus del segon i el tercer passa amb tot, les col·leccions. Ja et dic, a mi em va passar amb aquesta de Green Lantern i em vaig despistar. Em vaig comprar el segon perquè el primer no vaig tindre maneres de trobar-lo. Fins bastant més, em sembla que ja tenia el tercer, que no havien reeditat el primer encara. Vale. El tema és, tot això que tu ens has comentat, quan pengi el vídeo intentaré, aviam si podem fer una mica de llistat del material, perquè si a algú li interessa, que no quedi cardat, que si vol fer una mica de continuïtat, que sàpiga el que hi ha, el que ha de demanar, o que no es quedi amb un forat a la col·lecció, si ho va demanar. Noche Más Oscura, crec que havia sortit una edició de luxe ara, no fa gaire, del tomo, no de la Noche Más Oscura XP, sinó de la Noche Más Oscura. Crec que s'havia editat ara, no fa gaire, un tomo. El del Díaz Brillante jo crec que sí que es pot trobar. El que és complicat és trobar aquests tres primers tomos de la saga de Geoff. Almenys el primer, crec, que és complicat de trobar. De totes maneres, jo em comprometo això. Intentarem treure una mica de llistat, via Twitter, via caixa de descripció al YouTube. D'alguna manera intentarem muntar-lo. Aviam, a partir del que tu tens o consultant a la pàgina de CC, per si algú que no es tornin a trobar com el que li ha passat a aquest noi, que seguint aquella vegada que vam recomanar Injustice, es va trobar amb aquest xasco de que no podia agafar al principi de la col·lecció i havia començat amb el Zona Zero. Te'n recordes que tu vares recomanar? Que aquest sí que el va trobar l'altre, però no trobava el primer i estava el nano desesperat. Vull dir que són coses que passen amb el tema del còmic. És una putada. Tinc un amic que tornarà a sortir. Li va passar amb aquesta saga mateixa de Green Lantern, li va passar. Es va, així parlant-ne, recomanant-li això, se'l va voler agafar i va ensopegar que hi havia el 2. I li dic, agafa tal, perquè quan reeditin l'1 no tindràs collons de trobar el 2. I es va comprar el 2 i ha estat bastant de temps fins que no s'ha pogut agafar l'1. Ara mateix ja et dic, desconec si estan disponibles o no. Va, doncs jo intentaré averiguar-ho. Aviam, via pàgina web, el que sigui, aviam... Poder per la pàgina de CC, no sé. Sí, ja faré una mica de recerca i intentaré penjar-ho, perquè me consta que del que van fer de Flash hi ha hagut gent que s'ha agafat la col·lecció, si no l'XP, el que és el Flashpoint. Amb el tema d'Injustice, malauradament ens vam trobar amb aquest cas, d'aquest noi, que jo també vaig fer alguna consulta i tal, i jo no li vaig poder solucionar. Sí, doncs mira que Injustice és raro, perquè amb les ventes que té Injustice i amb la tirada que té Injustice des que va començar fins ara, hòstia. I és el que jo li vaig comentar en el Saló del Còmic, la col·lecció de tomos que ens va ensenyar la Txell, allà hi era aquella sí. La que faig jo, per exemple, crec que els primers no. Ell, jo crec que estava... La que fa la Txell sí que hi és. Sempre vaig entendre que buscava fer la que tens tu, la dels tomos recopilatoris, i no hi havia manera. Sí, l'any sencer. Sí, sí, perquè et divideix de manera diferent. Quan va venir la Txell i ho vam comentar, estaven dividits de manera diferent. Hòstia, si tens la col·lecció d'una manera, és una putada que l'hagis de tenir segmentada en un format i en l'altre. És un merder. És una putada. A part de que no queda maco. Ja estèticament, Vull dir que a l'hora de partir les històries, la Txell ens explicava que Injustice es partia d'una manera. Sí. Amb els tomos que ens has explicat, és possible que també hi hagi un repartiment diferent, perquè amb el canvi d'editorial a vegades fan aquestes coses perquè et vegis obligat a comprar tota la col·lecció de la nova edició. Això em passa a mi amb The Walking Dead. Això li ha passat a un amic meu. Això em passa a mi. Em falten 2 tomos i no vaig... Bueno, ja els agafaré, ho ha agafat TCC i ara la partició que ells fan no em coincideix amb els que me'n falten i... I si te falten, per exemple, l'1 i el 2 de l'antiga i ara vols fer, te pots trobar que hagis de comprar 1, 2 i 3 per tenir el mateix que et falta. Exactament. I tinguis grapes repetides entre el 3 d'un i el 3 de l'altre. Sí. Pues això és amb el que es trobava aquest noi amb l'Injustice, si el vaig entendre bé quan vam estar comentant la jugada. Ja pot ser. No sé per què CC passa molt. Pues, Dani, te proposo una cosa. Portem 1h40. Hem fet un primer contacte superbàsic a lo que són els lanterns de la Terra.
ens has explicat tot un resum de tota l'etapa de Geoff Jones, lo suficient perquè algú es pugui interessar i agafar la col·lecció. Hem esquivat expressament La noche más oscura i El día más brillante perquè això té molta tela, al igual que vàrem fer amb Flashpoint per la col·lecció de The Flash. Però és molt més dens i molt més... passa molta més cosa i és... Perquè agafa tot l'univers DC pràcticament. Sí. Vale. Què t'assembla si això ho deixem aquí? Si la gent ens ho demana o els hi agrada, això funciona bé, si convé, després ens preparem una segona part i tractem l'esdeveniment principal amb el respecte que es mereix i si podem aprofundir, per exemple, en els altres grans lanterns com en Kilowog, que jo en soc un gran fan. A mi m'encanta. A mi és dels que més m'agrada. La pel·lícula aquella que he comentat, la de Caballeros Esmeralda, m'agrada molt per això. I també podríem fer un repàs a lo que són els productes que hem tingut deixant de banda la pel·lícula d'en Ryan Reynolds. Les dues pel·lícules animades que jo he vist són super recomanables. La de Primer Vuelo i Caballeros Esmeralda són una passada. Doncs jo ho deixaria aquí. No sé si hi ha alguna cosa que ens vulguin demanar en el xat abans de tancar el tema dels lanterns. Deixarem una estoneta. El que pugui veure la sèrie animada, si es pot trobar... No sé si... Hòstia, m'agradaria... Jo no la localitzo. M'agradaria tornar a veure. Jo he localitzat episodis sueltos. No sé si es pot trobar d'alguna manera. Legalment ja sé que no, perquè no va sortir. No, legalment no. Tu recordes que la sèrie fos continuista o eren capítols autoconclusius? No, continuava a seguir una història. Clar, per això no m'hi he volgut ficar, perquè quan he localitzat coses eren capítols sueltos, amb molts de forats pel mig. Seguia una història. Aviam, què ens diu en Jairo? La peli de Ryan Reynolds, lo mejor empieza al final con Sinestro. Home, l'escena postcrèdits, bueno, postcrèdits, surt després al final l'escena amb en Sinestro aconseguint l'anell groc. Vale, la sèrie d'animació la emitió en Televisió Espanyola. Pot ser. Sí, però jo no la vaig seguir en aquell moment i és d'aquelles coses que m'arrepenteixo de no haver mirat. Jo la mirava per mètodes alternatius, com dius tu, perquè jo quan la van emetre jo ja l'havia vist. Vale, el tema és que a mi l'animació, la tècnica d'animació de la sèrie em va tirar un pèl enrere en el seu moment i vaig ser burro, perquè després resulta que tothom que l'ha vist la recomana moltíssim. Sí, inventen algunes coses i alguns personatges, però llavors té coses molt guapes de la història de Green Lantern. Passa que, a veure, en Jairo també ens ha dit que amb ell la part dels diferents cossos amb ell se li va fer una mica pesada. Tu, en canvi, l'has defensat. A mi m'agrada, sí. Jo, normalment, quan he llegit de gent que opina això o ressenyes que he vist a vegades per internet, per YouTube, normalment és de notable per món, la nota que li donen en aquesta sèrie. I això que tu mires l'animació... Sí, tira una mica enrere això, l'animació, perquè és així, feta d'aquesta així per ordinador, sí, un pèl... Sí, no és el clàssic d'animació com John Justice o aquestes així. Hòstia, és que aquest comentari que acabes de fer és un dels que he sentit més vegades. Si aquella sèrie s'hagués fet amb la tècnica del Young Justice, seria la bomba. I tot i això, John Justice no ens arriba aquí. Les noves temporades, vaja, tenim les dues primeres a Netflix, però... Sí, però jo crec que és qüestió de temps que desapareguin d'allà i després puguem recuperar-ho tot a HBO. Per mi és un tema de drets de distribució internacional. Hi ha alguna mandanga aquí que no acaben de resoldre. Sí, perquè jo Titans, a l'entrar a HBO Max, ja ho havíem comentat, jo pensava que passaria a HBO Max i continua a Netflix i inclús la tercera temporada es va estrenar exclusivament a Netflix. Sí, i... HBO no hi és, vaja. I els rumors apunten a que seguirà la següent temporada allà. És que Young Justice és brutal. Esperem que les posin totes a HBO. Clar, això és el que desitgem tots. Vale, tinc una pregunta per en Jairo. Amb el que ha anat escrivint per aquí, ens ha demostrat estar bastant al tanto del personatge. Tens alguna qüestió o alguna cosa, alguna petició al respecte d'això? Perquè ens ho apuntaríem per lo que poguéssim preparar més endavant si hi ha interès en que ho fem. Et dono uns moments perquè ens ho comentis. Si hi ha algú més en el xat que ens vulgui dir alguna cosa, que aprofiti ara, perquè si no anirem tancant la paradeta, que comença a ser ja una mica tardet, que estem ja a 1:15.
Bueno, és com no ens hem enredat tant. Bueno, perquè hem anat molt Hi ha a una la cosa, idea... m'he saltat alguna cosa també per no explicar del tot de què anaven, si algú té l'oportunitat de llegir-ho. Jo crec que en tema spoilers t'has contingut lo suficient com per no espatllar Sí, l'experiència a qui agafi la col·lecció, cosa que és molt d'agrair. Aviam què ens a diu. part, lo gros és el que dèiem. Després veiem La noche más Creo que oscura habéis y hecho llevas una brillante. buena introducción. Vale, pues moltes gràcies, Jairo. L'idea era fer una primera presa de contacte. Entrar en la part còsmica de DC, el primer que vam dir, només estar 5 minuts parlant en Dani i jo l'altre dia per telèfon, és que ens hi podien fer molt de mal. Perquè comences per un costat i te vas emmerdant d'una cosa a l'altra, d'una cosa a l'altra, i no hi ha acabes molta mai. tela. Jo Hi ha crec personatges que poder és més fàcil, Sí, perquè no hi ha tanta tela, però clar, és que amb Green Lantern, a part que només hem tocat els Green Lanterns humans, hi ha molts Green Lanterns no humans dintre del cos Green Lanterns que també tenen bastant de pes i són molt guapos. Com dèiem, en Kilowog, en Mogo, l'Arisa, la filla d'en... no em sortirà el nom, la filla d'en Sinestro. Hi ha molts Green Lanterns que tenen bastanta rellevància. Vale, doncs mira, per donar temps a que si algú ens vol escriure alguna cosa ho puguem punxar i comentar-ho, jo afegiré una última recomanació. Passa que no sé si el tindré... Bueno, jo busco la portada. Dani, recordes que pel Girocòmic a Girona jo vaig agafar, no sé si tu també el vares agafar, no el recordo, aquell especial del 80 aniversari de Green Lantern? No, jo no el tinc. No el vaig agafar jo. Vale, aviam si trobo la portada. 80 aniversari. Un segon, nois. Aviam. Sí, és aquest. Vale. Vale, veieu aquesta imatge que us acabo de punxar? Sí. En el Girocòmic, l'última edició que es va fer aquí a Girona, jo vaig agafar aquest per aprofitar per firmar una dedicatòria d'un dels autors que teníem allà. És un recopilatori molt curiós. Està fet en honor als 80 anys de la creació del personatge i hi ha una història d'en Hal Jordan que jo destaco, que em va encantar. Té un to dramàtic amb un final còmic que la fan absolutament genial, i és que a Green Lantern, en Hal Jordan, s'estrella contra una lluna sense atmosfera, el traje el manté viu amb aquella mena d'armadura, aquell camp de força que l'envolta, el traje, dic, l'anell, però l'anell el comença a avisar del que tu deies, carga de l'anell... sense bateria. Sí, t'estàs quedant sense bateria i comença a fer una compta enrere del tant per cent. Ell està, que no recorda què ha passat, l'anell li diu que no pot recuperar per tant, baixa bateria, no pot recuperar els esdeveniments previs a que s'hagi estrellat. L'anell li diu que té una commoció, tot i la protecció que fa l'anell en el cos, s'han portat una castanya tan forta que Hal Jordan està absolutament noquejat, despistat, i no veu sortida a lo que està passant. No sap on està, l'anell no té prou potència ni per enviar un missatge en els diferents lànters del cos perquè el vinguin a buscar. Ell no està en condicions i l'únic que se li acudeix fer és fer com un missatge de despedida per quan trobin l'anell, perquè sap que es morirà, i comença a gravar els missatges en l'anell quan l'anell li va dient 3%, 2%, 1%, i resulta que el tio s'acaba girant i veu que està a la lluna de la Terra i que està a la Terra allà davant, saps? I aprofita l'última d'allò que li queda per arribar a casa. A la cara de cachondeo, de mofa, del que li arriba tirant cara a el que ha passat en Batman i en Flash, en Hal Jordan absolutament avergonyit en la taula de la Lliga de la Justícia, no té preu. És una història supercurta, molt divertida, molt recomanable, i llavors també n'hi ha una de l'Alan Scott, de com ell va passar comptes amb algú
que hi havia en el moment en què ell rep l'anell per primera vegada. En allà ha passat alguna cosa, la història t'ho va explicant a poc, també molt recomanable sobre aquesta versió de l'Alan Scott modernitzada, amb un tio amb un caràcter molt marcat, molt fort i amb una determinació equiparable a la d'en Hal Jordan. Em va sorprendre molt aquestes dues històries. No he tingut temps de llegir-les totes, vaig anar a per als Lanterns que em cridaven l'atenció. És una d'aquelles lectures que tinc a la pila de pendents, que ja l'acabaré quan pugui, però trobo que el nivell de les històries que vaig llegir estava prou bé. Sí, i una d'en Sinestro. N'hi ha una d'en Sinestro que deixa-la anar en el seu estil, supermacabre, amb un final escabrós, d'aquelles que... Saps aquella frase que es havia dit en l'UCM de Thanos tenia raó? No sé si l'havies sentit alguna vegada. Sí. Doncs acabes la història dient Sinestro, tens raó, tio. És que has de fer això. No tens una altra sortida, no? I acabes empatitzant amb la decisió macabra d'en Sinestro en aquesta mini-historieta curta. Aviam, que m'he perdut amb els comentaris. A veure... Hay mucho Universo Lantern, sí. Además de Justice League, sí. Tiene muy buena pinta, me l'apunto. Vale, molt bé. I la Mercè, que he llegit que ens posava, molaria fer una petita ressenya de Sector Lejano. Vale, una mica ens ho ha comentat en Dani, però sí, això queda apuntat i ho podem fer-ho. També hi ha altres maneres de fer aquestes ressenyes, de còmics. Així com jo vaig estar una temporada tirant aquells vídeos shorts de recomanacions, en les que tampoc explicava res perquè eren vídeos de 15 segons, podem mirar de trobar una fórmula per fer aquestes ressenyes, Mercè. En parlem en privat una estona. Doncs jo, per la meva part, ho deixaria aquí, Dani. Sí. Ja, si no ens volem emmerdar gaire més... No, és que si no és obrir un meló, ens estem acostant a les 2 hores de programa i és obrir un meló amb el que ja no pararíem. Podríem fer uns vídeos curtets amb els juraments. Vale. M'estudiaré la proposta. El de Green Lantern va ser de memòria, la resta no. Bueno, doncs va, tancarem la paradeta, ho deixem aquí i moltes gràcies a tots els que heu passat i fins a la propera. Vinga. Queda apuntat que intentarem fer un llistat de tots aquests còmics que ens ha parlat en Dani, per si a algú li interessa que no quedi fotut com ha passat anteriorment amb alguna de les recomanacions que hem fet. Espera. Esperando la segunda y la tercera parte. Mare meva, ja ens estan apretant. Sou insaciables. Sempre volen més. Bueno, millor. Va. Sembla que això no els avorreix, doncs perfecte. Doncs va, tu, parem aquí, va, ara sí, en sèrio. Sí. Va. Bona nit. Vinga, bona nit. Adeu.